Cada vegada que penges vol penjar una foto o un vídeo, t'hauries de demanar si en el futur te pots arrepentir de penjar això. Una persona veu aquesta foto i diu: "Ostres, aquesta foto vull que la vegi el meu amic", i li passa a l'amic i l'amic li passa a un altre i així una cadena. Hi ha gent que en això se pot muntar rumors, manipulacions. I després d'aquesta persona, poc que fa una fama dolenta per alguna cosa que en realitat no era així com se pensava. Ens poden arruïnar la vida.